El reportatge. Connexió. El fil que et connecta amb Catalunya. El dia 1 de novembre és Tots Sants i a Catalunya celebrem la Castanyada, aquella festa tradicional on les llars s'omplen de castanyes, panellets i moniatos en una festa completament tardorenca. Tots Sants també és el Dia dels Morts i arreu del món se celebra de moltes maneres diferents. Una de les festes més sonades és la de Mèxic, que se centra en una reunió familiar i amb amics per recordar tots aquells éssers estimats que han mort i fer-los ofrenes. Per altra banda, la tradició nord-americana, que cada vegada és més estesa arreu del món, sobretot en els països occidentals, se centra en Halloween. Els carrers de ciutats i pobles de l'Amèrica del Nord s'omplen de persones, sobretot infants, disfressades de personatges terrorífics que truquen a les portes de les cases per demanar llaminadures. Aquest ritual tan estès té per nom Trick or Treat, que traduït al català seria crit o confit, paga o plora, o llaminadura o entremanilladura. Tot i que al nostre país cada vegada hi ha més gent que celebra aquesta festa anglosaxona, molts catalans que viuen a Nord-Amèrica decideixen continuar amb la tradició de la castanyada per conservar, en la mesura del possible, aquesta festivitat tan nostrada. Des de Rap Ràdio hem volgut demanar testimonis de persones que viuen allà perquè ens expliquin com ho celebren. L'Aida, presidenta del Casal Català de Vancouver, ens parla de quina manera ho conserven a la ciutat canadenca. El 2 de novembre ens ajuntarem amb membres i simpatitzants del casal a la tarda per fer un taller de panellets. És un taller que ja portem diversos anys fent, té bastanta història i té molt d'èxit. Normalment ens ajuntem entre 40 i 50 persones i els ensenyem a fer la preparació dels panellets. Normalment sí que portem la massa ja preparada per facilitar una mica el taller. També la gent, els membres porten altres dolços i bé, compartim aquesta tarda de tradició i també parlem del conte de la castanyera. L'expliquem amb titelles per la canalla i si trobem, que això a vegades ens costa aquí de trobar, qui troba castanyes les porta i com que a la sala on ens reunim tenim un forn, doncs també les podem coure. A més d'aquesta trobada per fer panellets, s'apunta, comparteixen la recepta d'aquests dolços per tal que la gent continuï fent-los a casa i per ensenyar aquesta tradició a tota la gent que no és catalana. Tot i això, comenta, la majoria d'infants que participen de l'activitat hi van disfressats per no perdre la tradició nord-americana. Per altra banda, a Punta Gorda, a l'estat de Florida, l'Àngels explica de quina manera va continuar amb la tradició a casa seva els primers anys de viure als Estats Units ja fa 30 anys, procedent de Sant Guim, un poble de la Segarra. La festa de la castanyera, per descomptat, aquí no es coneix gens. No hi ha ni castanyes, ni panellets, ni moniatos, ni castanyeres, ni ametlles no trobàvem per poder moldre i fer els panellets. Els primers anys que érem aquí, els meus pares ens enviaven 1 quilo de panellets cada any. Cada any ja esperàvem aquestes diades perquè arribés el paquet de correus amb els panellets. Actualment no li és tan complicat trobar els ingredients, així com sí que és més difícil rebre paquets de menjar des de Catalunya. Escoltem-la. A mesura que han anat passant els anys, aquí venen més varietats de farina. Ara es pot trobar farina d'ametlla a gairebé qualsevol supermercat i amb això ja podem fer panellets a casa i no cal que ens els enviïn des de Catalunya als avis. Que, per cert, enviar paquets de menjar ara de Catalunya aquí és molt més complicat del que era fa 10, 15, 20 anys enrere. Gràcies a poder trobar aquesta farina d'ametlles, podem conservar una mica aquesta tradició des de la distància i podem disfrutar d'aquests panellets cada any. La Laia, des de Boston, ens explica què faran per celebrar la castanyada el dia 2 de novembre a les 2 del migdia al Cambridge Crossing. Hem organitzat una activitat on hi haurà castanyes, moniatos, també una mica de barbacoa i es farà concurs de panellets. Esperem que no guanyi el de sempre, el Javi, que sempre els fa molt bons, i els guanyadors tindran un regal, que normalment intentem que sigui algo relacionat amb Catalunya, una bossa o algun calendari o algo que sigui català. I serà durant 2 hores, fem al migdia el diumenge, perquè com que és Halloween, molts el dia abans estaran fent festa i no podrien venir. D'aquesta manera ens assegurem que tothom tingui un moment per vindre.
Finalment, en Joan, des de San Francisco, ens parla de la trobada que organitzen cada any per celebrar la castanyada tots junts el dia 8 de novembre, mentre que el Halloween, que també el celebren, però de manera particular el cap de setmana de Tots Sants. Els catalans a Califòrnia celebrem dues coses. Primer el Halloween i al cap d'uns dies fem la castanyada a tots els catalans. Quan tothom celebra el Halloween, doncs cadascuna de les famílies ho fa amb la seva canalla i pel seu veïnat, de forma individual i particular, però quan fem la trobada dels catalans, que és la castanyada, doncs la veritat és que la prioritat són les castanyes, els moniatos i totes les coses de tardor, tots els plats i els vins catalans que entre tots portem junts, i fem una trobada on serem més de 100 persones i on la protagonista de la trobada serà la castanyada, no el Halloween, amb activitat per la canalla i per als que no són tan canalla, doncs ens trobarem en aquell dia, dinarem tots plegats i ens trobarem per la tarda. Doncs cada any és una de les trobades més importants de totes les que fem aquí en el calendari i de les que aglutinen més persones, de les que segur sempre genera més interès. I la veritat és que quan ens trobem ni celebrem el Halloween, ni ens disfressem, ni fem res d'això, perquè tothom el que té ganes de celebrar és el que té lluny de casa, que és la castanyada. Així com en d'altres celebracions tradicionals catalanes, la diàspora continua al peu del canó per conservar-les, tot i la distància que els separa de Catalunya. A més, tal com hem pogut descobrir a través dels testimonis de l'Aida, l'Àngels, la Laia i el Joan, a vegades aconsegueixen arrelar-les més que alguns catalans que no han marxat del país.